Hola, benvinguts, benvingudes una setmana més en aquesta pràctica. Anirem a començar. Serà una pràctica, com sempre, per moure tot el cos, bastant suau. Anem a començar assegudes. Pots començar cames creuades, cames estirades, inclús estirat, panxa amunt, o assegut a una cadira si ho necessites perquè no estàs còmode en aquestes posicions. Anem a col·locar una mà sobre de la teva panxa, per sota les teves costelles, l'altra mà sobre del teu pit. Anem a tancar els nostres ulls i farem una respiració gran per centrar-nos, agafant aire pel teu nas. El deixes anar pel nas a la boca. I així, de mica en mica, atures tota l'activitat del dia. Vas centrant-te en aquest espai, en aquest moment que t'envolta. Portes l'atenció plena en el teu cos, en les teves emocions, alliberant-te de preocupacions, obligacions que estiguin fora d'aquesta sala. Centrant-te en la teva respiració, en l'aire que entra i surt pel teu nas, en l'aire que flueix sense resistències. De manera lliure i espontània. Aquestes respiracions cada vegada es tornen més llargues i més profundes, aportant-te la quietud, la calma i el silenci. Aconseguint que els teus pensaments cada vegada vagin espaiant entre ells, creant un silenci entre un pensament i l'altre. Les estones de silenci cada vegada són més llargues. Si tot i així ets ve un pensament al cap, posa-hi consciència i tornes a respirar. Tornes a centrar-te en l'aire que entra i surt pel teu nas de manera fluida, espontània. Buscaràs una intenció o un propòsit a la teva pràctica d'avui. I juntes, li farem una respiració àmplia i conscient, agafant aire pel nas. Allibera'l pel nas a la boca. I tornes mans sobre de les teves cames, obres els ulls. I bé, pots començar amb les cames flexionades, creuades, o bé les cames estirades si tens problemes de genoll o de cadera. Si no tens cap d'aquests factors, ves a portar cama dreta flexionada, genoll esquerre contra peu dret, dibuixant un triangle amb les teves cames. Braços amunt i darrere del teu cap, colzes ben oberts, inhales i exhales. Aquí tots fem la combinació de braços. Colze dret, direcció al terra. I tornes des dels oblics amunt. Dreta i amunt. Vas fent aquest moviment sempre cap al costat dret. Amunt, tornant des dels oblics. I una última vegada. T'aniràs cap a la dreta, baixaràs la mà i el braç esquerre estira amunt a la diagonal. Pots deixar la mà o bé pots baixar avantbraç al terra. Si baixes avantbraç, el cul no s'aixeca, el cul es queda ben enganxat al terra, estires, creixes, allargues. Segueixes respirant, inhales i exhales pel teu nas. Vols arrencar el braç, vols estirar,
des de la lumbar fins a l'aixella. I la mà esquerra, baixa cap al terra. Estires els dos braços, pit baixa, avall, cap relaxat entre els dos braços. Col·loques mans a l'alçada del teu pit. Empenys al terra, obres espatlles lluny de les orelles. Pots elevar lleugerament la mirada. I la mà esquerra es queda al genoll dret, braç dret al darrere al terra, gires, torsió mirant endarrere per sobre de la teva espatlla dreta. Tornes al centre, mans davant del teu pit. Anem a pujar i baixar la teva pelvis. Si hi ha problemes de genolls o de cadera, genolls al terra i puges des d'aquí, amunt i avall. En som, inhales, puges. Exhales, baixes. Inhales. Exhales. Fem dues més. Inhales. Exhales i una última. Inhales. I exhales, baixes i canviem cames. O bé les estires a les creues si tens problemes de genolls, cadera, o busques aquesta forma de triangle. Genoll dret contra peu esquerre. Braços amunt i endarrere del teu cap. Inhales i exhales cap a l'esquerra. I tornes. Esquerra. Tornes. Dues més. I portes colze esquerre, direcció al terra, baixes la mà i braç dret estira la diagonal. Recorda, pots baixar colze sempre i quan no es desenganxin glutis del terra. Estires, sentint l'estirament des de la lumbar fins a la teva aixella. I la mà dreta baixa i estires. Ara sí, el gluti es pot desenganxar del terra, no passa res. Així pots arribar una miqueta més lluny. Mans a l'alçada del teu pit, empenys per pujar, obrir. Mà dreta al genoll, esquerra, braç esquerre al darrere, gires amb torsió mirant cap a la paret, cap a l'espatlla esquerra. Tornant al centre, les dues mans davant del teu pit, ja coneixes les dues variacions, així o amb genolls junts, inhales, puges. I a baix. Amunt. A baix. Dues més. Amunt. A baix. I una última. Amunt. I a baix. Busques quadrupèdia, genolls al terra, mans alineades amb els teus genolls. Gat vaca, obres pit isquions i exhales, mira't malic, empenys terra amb les mans. Des del sacre vas obrint, vèrtebra a vèrtebra, mirada endavant. I exhales, empenys al terra, busca tot el recorregut de les teves vèrtebres. Crea espai entre elles, com si fos una persiana que s'enrotlla i es desenrotlla. Una última. Esquena neutra, juntes dits dels peus, obres genolls a l'amplada de la teva esterilla. Seus endarrere, estires els teus braços. Aguantes, allargues aquí tota l'esquena. I porta pes a les teves mans, deixes caure la pelvis. I tornes endarrere. Pes a les mans, tornes al davant, obres i baixes endarrere. Podràs baixar una miqueta menys de quan fas una cobra completa, perquè tens els genolls oberts, però aquí m'interessa que obris el pit, treballis abductors. I una última. I te'n vas al darrere, seu sobre talons, estira braços, relaxa lumbar.
I mica en mica t'incorpores una miqueta, tanques els dos genolls i tornes a estirar-te endavant, amb les mans caminant cap a la dreta. El pit segueix ben enganxat als teus genolls. Allarga costelles, allarga aixella. Tornes al centre i te n'aniràs cap al costat esquerre, buscant el mateix, sentint tot aquest estirament al lateral. Vens al davant. Pesa les teves mans per pujar un gos mirant avall. Activa els dits del peu, glutis endarrere i amunt una V baixa invertida. Relaxa cap entre els teus braços. I vas flexionant un genoll i l'altre. Busques amplitud, estirar. I amb els peus aniràs caminant cap a les teves mans. Cames a l'ample de la teva pelvis. Flexiona una miqueta genolls. Agafa't colzes contraris, relaxa cervicals. I balanceges d'un costat a l'altre. Com més deixis que el cap pengi, que l'esquena pengi, més gustós serà, més es descomprimirà la teva esquena. I deixa caure braços. Vèrtebra a vèrtebra, recull amunt, puja. L'últim que col·loquem és el cap. Rota espatlles, puja cap. I des d'aquí dalt farem dues salutacions al sol tradicionals de Hatha Yoga, però donant-li un plus afegint una respiració. Ja l'aniré guiant. Si no hi ets, col·loca't al principi de la teva esterilla, peus junts, braços al costat del teu cos, palmells mirant endavant. Inhales, puja braços, mires cap a les teves mans. Exhales, mans al terra. Si necessites, els genolls es flexionen, no passa res. Cama dreta, passa gran endarrere, sense por. Col·loques genoll, relaxa dits. Ara és on anem a aplicar aquesta respiració. Inhales, pujaràs amb 4 temps als braços. Inhales, 1, 2, 3, 4, retén aire, no respiris, aguanta'l. I deixes 4, baixa braços, 3, 2, 1, mans al terra a una planxa, cama del davant, passa al darrere. Baixa genolls, flexiona colzes, pit, barbeta, baixa fins al terra. I obre pit a una cobra, espatlla lluny de les orelles. I gos mirant avall, endarrere, amunt, Adho Mukha, relaxa cap entre els teus braços. Aguantes 4 respiracions grans al teu ritme. Pots anar flexionant un genoll i l'altre o et quedes quieta. Pots baixar els dos genolls al terra i passar cama dreta al davant o fer-ho sense genolls. Cama dreta, entre mans. Col·loca genoll esquerre al terra, relaxa dits i en 4 temps puja braços. Inhales, 1, 2, 3, 4, retén aire. Exhales, 4, 3, 2, 1, mans al terra, puja genoll esquerre, intentes donar passa a la cama del darrere, ve al davant, pita genolls. Inhales esquena recta amunt, braços per sobre el teu cap. Samastitihi, braços al costat del teu cos. Som-hi amb l'altra cama. Inhales, braços amunt. Exhales, mans al terra, pit, genolls. Inhales, creixes, allargues. I cama esquerra, passa gran al darrere, col·loca genoll, relaxa els dits. I anem a pujar en 4 temps. Inhales, 1, 2, 3, 4, retén aire, no respiris, aguanta l'aire dins dels teus pulmons.
Baixes, 4, 3, 2, 1, mans al terra i a planxa, cama dreta, passa al darrere. Baixa genolls. Flexiona colze, espit, barbeta, baixes. I inhales, obres, empenys, espatlles lluny de les orelles. I gos mirant avall, endarrere, amunt, 4 respiracions profundes, àmplies al teu ritme. Baixant primer els dos genolls al terra o fent-ho d'una sola passa, cama esquerra, entre mans. Baixa genoll dret i en 4 temps anem a pujar braços. Inhales, 1, 2, 3, 4, retent. Exhales, baixes, 4, 3, 2, 1, mans al terra. Puja genoll dret i d'una sola passa la cama del darrere passa al davant. Et plegues, pita genolls i estira braços amunt. I samastitihi, braços al costat del teu cos. Anem a aplicar aquesta respiració en un equilibri. Cames en paral·lel a l'amplada de la teva pelvis, braços al costat del teu cos. Quan inhales, amb 4 temps, pujaràs talons i pujaràs braços. Un cop a dalt aguantarem l'aire i baixaràs talons, braços amb 4 temps. Un cop estiguis a dalt fent la retenció d'aire, si et ve de gust, activa sòl pèlvic. Una miqueta la sensació d'aguantar-te les ganes de fer pipí. Aquesta seria més o menys la sensació que hauries de sentir a l'activar aquest sòl pèlvic. Comencem. Braços al costat del teu cos. Inhales en 4. 1, 2, 3, 4. Retén i activa sòl pèlvic. Relaxa sòl pèlvic. Exhales. 4, 3, 2, 1. Tornem-hi. Inhales. 1, 2, 3, 4, activa, retén. Exhales, baixa, relaxa, 4, 3, 2 i 1. I farem una vegada més. Inhales, puges, 1, 2, 3, 4, retén l'aire, activa sòl pèlvic. Exhales, 4, 3, 2 i 1. Separa cames, mans a la cintura, flexiona genolls, anem a pels cercles. Amb la teva pelvis, relaxant una miqueta lumbar, una miqueta cames. I cap a l'altre costat. Baixarem per seure al terra, cames estirades endavant, esquena ben llarga, aparta glutis dels teus isquions. Inhales, braços amunt. I exhales, plega't, pita genolls, mans ben lluny, ben enllà, fins on arribi, relaxa cervical. Sent l'estirament a la part posterior de les teves cames. I respires. Inhales, creixes amunt. Baixa braços i tota l'esquena se'n va al terra. Abraça't genolls al pit amb un lleuger balanceig de costat a costat. Anem a les posicions invertides, braços al costat del teu cos. Opció 1, estirar cames amunt, ja ho coneixes, aquí, creant una L amb el teu cos, o bé te'n vas a l'espelma, cames endarrere i amunt, pes a les teves espatlles. Busques una vertical amb el teu cos, mirada als dits dels peus, i aguantes. Quan vulguis, genolls al pit. Vèrtebra, vèrtebra. Baix, rodonet.
Quan tinguis tota l'esquena al terra, abraça't de nou, genolls al pit. Obre braços en creu, genolls a la dreta, mirada, costat esquerre, costat contrari dels genolls. Inhales, torna genolls al centre i cap a l'esquerra, mirada a la dreta. Inhala, torna genolls al centre, t'abraces i ja buscarem el nostre moment de relaxació, com sempre, ja t'ho coneixes. Pots abrigar-te amb una manta, crear-te un ambient confortable amb espelmes, encens, vaporitzadors, olis essencials, ja ho saps, tot el que t'ajudi. Música, una música relaxant, calmada, alta en vibració. I jo des d'aquí ja em despedeixo, et recomano que t'estiguis entre 5 i 10 minutets, el temps que tu disposis, però que siguin efectius, que siguin uns moments per tu. I moltes gràcies per practicar un dia més amb mi. Ens veiem en el pròxim dia. Namaste. Gràcies.